aquesta és de les primeres dinades populars que fem aquí al poble. La veritat és que les festes de les paelles és un dels actes més concorreguts de tota la festa major. Això va començar fa uns anys així en una iniciativa que potser era en menys dimensió, però ara les colles s'hi aboquen de forma massiva. De fet, avui aquí som més de 600 persones, més algunes colles que venen a buscar els musclos i l'arròs que patrocinen els patrocinadors i la fan a casa. Vull dir que a més de les 600 persones que som aquí, també hi ha gent a la seva casa que les fa. I per nosaltres, doncs, des de l'Ajuntament, molt contents de veure que un acte té una resposta tan massiva com aquesta. Després també de les paelles, on, és que les paelles al final nosaltres no fem concurs, sinó que és que cada colla se prepara la seva paella i se la mengen. Després fem el paellatrònic, que nosaltres hem denominat, que és una festa Remember, que fem aquí al mateix espai de les paelles, que sempre portem algun DJ local i al final acaba sent una jornada, doncs, pues d'això, de crear comunitat, de passar-nos-ho tots bé, compartint l'arròs, que també és un dels productes nostres d'aquí de les Terres de l'Ebre, i contents de la participació que hi ha. I, com t'he dit, això va començar d'una iniciativa més de les colles que s'ho feien a la plaça de Bous al seu tablado. Va començar així molt discret, però després van colles que s'hi van anar sumant. Llavors vam veure que la ubicació de la plaça de Bous per a fer les paelles no era la més idònia i llavors vam buscar un entorn on capigués tot això. Clar, era difícil perquè col·locar 600 persones a l'exterior en sombra és difícil, però aquí tenim la sort de comptar en aquesta zona de plataners, que és bastant gran. Fa anys que cuidem els arbres perquè intentem que hi hagi la màxima sombra possible i al final crec que hem aconseguit que l'espai sigui el més idoni possible per a realitzar l'acte. S'ha de dir que el primer cap de setmana de festes sempre és el més intens, és el més intens perquè és la gent quan més ganes té de començar festes, evidentment, i també és quan potser més actes hi ha. Entre el primer divendres, dissabte i diumenge se concentren moltíssims actes. També és veritat que les festes han de començar a caminar i és quan més, no desordre, però sinó ja com més complicades són les coses. Després, a partir del cap de setmana, les coses ja flueixen tot soles, però la veritat és que a dia d'avui, a diumenge que estem, els actes han anat tots fantàstic, la participació és massiva com tots els anys. Crec que estem als 1.600 abonaments venuts de festes, que això, déu-n'hi-do, són molts, molts abonaments. I la veritat és que no hi ha res a destacar negatiu, sinó que des del divendres fins avui una participació fantàstica, els actes estan funcionant tots, el temps acompanya, que és important, perquè quan plou la veritat és que a nosaltres ens fastidia bastant, però el balanç és molt, molt, molt positiu i esperem que la resta de setmana continuï així. Evidentment, les festes de l'Aldea les fem la gent de l'Aldea, però l'Aldea és un poble d'acollida i sempre invitem a tothom a qui vulgui vindre a participar-hi. De fet, sabem que ve moltíssima gent de fora, sobretot el tema dels bous i el tema del ball, que potser són els elements més troncals de les festes, i des d'aquí animar a tothom a vindre a participar-hi, que segur que se ho passaran bé. Bueno, a veure, és un dinar que fa molts anys que es fa aquí, pràcticament trobo que és d'aquestes festes, o almenys que ho sàpiga, però bueno, jo sempre l'he fet amb uns pares, i ara fa dos anys que vinim a la colla d'amics a fer el dinar, la faig jo, i no res, se fa el que es pot, ja ho, si total l'important és estar junts i passar les festes junts. Bueno, a veure, jo faig com sempre l'han fet mon pare i mon iaio, i no res, fiquem gambes, sèpia, car, i la picada, l'arròs, el caldo, ja ho, i el que es puga. O sigui, a veure, jo sempre... A mi m'ha ensenyat a fer un pare, he fet quatre paelles a la meva vida, una l'any passat, i a veure, doncs no sé, al final no és difícil de fer, si ho tens tot preparat i no es crema, tot és fàcil, és aguantar els temps, ja ho. Bé, l'important és que són festes, tots estem junts, el poble està aquí,
és el bonic de veure l'ambient de festes, la gent, tothom se porta bé amb tothom. És estar tots amb nosaltres, ja ho. I portar-se bé, xalar i passar el matí. Sí, bueno, per la meva part és este, el dinar del jove. Són els que més xalem, nada, els dos també el dia del jove, però sí, és molt esperat este dinar. Al final, tothom aquí li agrada fer coses a festes, ven este dinar. O sigui, si t'agraden les festes, ven a qualsevol dinar. I este, el seu primer, doncs s'espera, s'espera. Això ja no t'ho sé dir, jo, a mi m'han invitat, m'han enganyat per a vindre a agafar plaça a les 11 i ara pues, faig companyia aquí en la colla i farem l'arrosset. Bueno, el secret de fer una bona paella, primer que res, és tindre la vena a nivell, cosa que nosaltres no la tenim però sortirà bé igual. I després la safrà, ha vingut un home i, en un diari i ens ha dit que si volíem llegir, i no era el secret llegir, era donar-nos una miqueta de safrà, ha guardat a un diari per a que estigui ben sec i donarà el color i el sabor que, bueno, aquest home diu que és especial. Bueno, les festes de l'aldea, com molta gent diu del poble, és el nucli del Delta i són molt bona gent, saben molt bé el que és la festa, molt, molt bé. I, bueno, entre fan molts actes, festa per als crios, paella, festa per la nit, fan els bous també, n'hi ha de tot. I, bueno, cada dia pues, tenim per a gaudir de les festes. Ens trobem el dia de les paelles, que ja és una festa molt consolidada i vosaltres podeu veure la presència de persones. En aquest cas, només aquí participaran 600 persones, però també ens trobem que hi ha almenys un centenar de persones d'altres colles que el que venen és buscar els musclos i els arrossos i s'ho fan a les seues cases. Aquesta pràcticament és la primera menjada popular que fem, tot i que cada colla s'organitza la seva paella. L'Ajuntament col·laborem en els musclos, en les paelles, juntament les empreses col·laboradores, taules i cadires i a més el tardeo que es fa a posteriori. I bé, una de les claus perquè de l'èxit d'esta festa, que ens han trobat aquests últims anys ha tingut un boom molt alt, és que vam pensar-ho, abans se feia entre setmana, es feia més intermitent final, i ara el que es fa és el primer diumenge de festes, que clar, aconseguim que hi ha molta gent que encara que no tingui vacances igual pot vindre, i la gent no està tan cansada, i això que ens hi trobem? Que d'aquestes 600 persones, doncs, un 80% són gent jove. I a nosaltres que s'impliqui cada vegada més la gent jove també ens agrada. Hi ha gent de totes les edats, i som de totes les edats, però que hi hagi la gent jove és un fet que a nosaltres ens agrada molt. Sí, des d'aquí aprofito a la gent de les Terres de l'Ebre i als turistes que tenim al nostre territori aquests dies que vinguin a visitar les festes de l'aldea, que els preus de les entrades tant del ball com de la festa jove són preus molt econòmics, els bous són molt de nivell i sobretot ja també voldria ficar molt d'èmfasi que és el dissabte de la setmana que ve a les 11 de la nit al tercer Piro Musical. A mi m'agrada dir que ha de dir l'alcalde de l'aldea, però sí que puc dir-ho, que es demostren fets, de que el poder musical de l'aldea no té res que envejar els focs que es fan al territori. La vida que fem festes aquí al poble i bueno, aquí estem fent la paellita que toca el dia de les paelles i ja veuré com queda.
Jo sóc carrossero i la veritat és que tinc que dir que la primera paella que vaig fer no valia res. I el secret pot ser anar fent-ne i a poc fer-te tu les mides i les coses que fiques a la paella, cada un la fa de la seva manera. I és igual com la poda de les oliveres, que ningú les poda igual, però la paella igual. Sí, sí, les festes, a mesura que van passant, l'afluència va baixant, no pot ser la gent més cansada i al ser el principi pues, també és una de les festes que hi ha més gent, que hi ha més volum de gent. Arròs i el caldo, arròs i el caldo. Arròs i el caldo, i després hi fiques pues, la carn, sèpia, si la fas mixta, si no la fas mixta, si la fas de marís, però bueno, nosaltres la fem mixta, perquè pues, ja tenim molts de crios també, i pues, arròs, costella, pollastre, després marís, pensa i demana pues, una mica de gran blau, sobretot les gambes, musclos, molt important del Delta de l'Ebre, Cepromar, és de casa, me l'estimo molt, i ja està. I sobretot carinyo, fer-la en carinyo. Pues perquè som del poble i no sé, sempre hem estat aquí i és la sang, hi ha gent que marxa i quan torna al seu poble sempre diu el mateix, a casa, com a casa, cap costat.